I see the dawn of a new beginning. This time we can't go home. Jo sóc l'Helena Díaz, secretària d'organització de la JCC, i jo m'encarrego d'organitzar el Congrés i intentar que tot surti el millor possible durant aquests 3 dies. Bueno, como miembro del área de organización y coordinación territorial del PSC y responsable directo de los temas de actos públicos del partido, mi tarea es un poco ayudar en la organización de este congreso para que se desarrolle con total tranquilidad y tal y como quiere la propia organización. Pues estoy ayudando a la actual secretaria de organización a montar pues todo el congreso. Sara Corpas, estamos acreditando a los delegados. Pues mi trabajo en el Congreso es estar en la acreditación de los invitados, y entonces lo que nosotros hacemos pues es tener la lista a la vez que con el programa, y cuando vengan simplemente ponemos su DNI y les acreditamos sin problema. Bueno, estamos esperando a acreditarnos para el Congreso Nacional de Juventudes. Estamos esperando a acreditarnos. Aquí tenim joves de tota Catalunya que han vingut a aquest congrés. Venim de comarques tarragonines. De la Federació del Baix Llobregat. Del Barcelonès Nord. De la Federació de Barcelona. Soc de la Federació de les Terres de Lleida. Osona. Vallès Oriental. Del Maresme. Del Vallès Occidental. De la Federació de la Noia. Soc de Girona. Soc de la Federació de les Terres de l'Ebre. Soy de la Federación de Hospitalet. Y bueno, venimos muy ilusionados para ver qué cosas conseguimos en este congreso. We are the ones that will be remembered, singing. This time we can't go home. Oh, like we've been caged by a higher power, saying, don't wait until it's gone. I tell you if you need to know, here is where my heart belongs. Silver threads among the gold. En un congrés es ve a participar amb ànim constructiu, amb molta il·lusió, a aprendre, a debatre arguments, però sobretot a adoptar entre tots posicionaments, que són els que marquen la nostra acció política en els següents 3 anys de mandat. Per tant, és un cap de setmana on espero que entre tots i totes participeu de les ponències i puguem fixar un objectiu comú per treballar durant els propers 3 anys. Penseu que l'organització és una de les més importants de tota Catalunya. We belong to something. We belong to something. We belong to something. Estem aquí votant tots els joves i les joves socialistes de Catalunya que som delegats en aquest congrés per poder veure si s'aprova o no els diferents informes. Bueno, ahora acabamos de votar el informe de gestión de esta Ejecutiva Nacional saliente y bueno, realmente me parece que el trabajo de la Ejecutiva ha sido correcto en los años, con lo cual yo he votado a favor. Yo creo que esta Ejecutiva ha hecho un buen trabajo con los medios que ha tenido y espero que la Ejecutiva que salga de este Congreso Nacional sea aún mejor y siga adelante. Queda aprovat l'informe de la Comissió Executiva Nacional. Bé, aquest matí ens hem dividit en 2 comissions, una ponència d'organització d'estatuts i l'altra de política, i s'han anat debatint les diferents esmenes del resta de federacions de Catalunya. Està
estar a les Joventuts Socialistes es un marc molt important de lluita, de diàleg. A tener la oportunidad de cambiar las cosas desde cero. Para mí es todo un orgullo estar a las Joventuts Socialistas de Cataluña. Es una forma sobre todo de relacionarse y de cambiar las cosas. Para mí es básicamente cumplir con mis creencias y valores. Y milito en esta organización porque considero que es importante para poder transformar la educación y luchar por la igualdad de las mujeres. Estic en Joventuts pels ideals, perquè des de que soc petita he nascut per ser socialista i perquè des de sempre a mi casa hem sigut molt vermells. Perquè crec en la política i perquè crec que s'ha de renovar des de baix. Perquè considero que podem fer una societat molt més justa i molt més igualitària. Breathe alone.